Bon dia. Ha començat l'aventureta d'aquest estiu, que aquest any serà més curta, d'una setmaneta només, però promet ser intensa també perquè, a diferència de les altres vegades, m'he proposat d'anar amb la tenda i amb el sac per fer acampada lliure. I, bueno, és una experiència nova, a veure com la gestiono. I ara, doncs, bueno, tot això, els primers quilòmetres són experiències noves. La bici és nova. L'equipació, diguéssim que és nova, vaig molt carregat amb la tenda i el sac i l'estera, una mica d'esmorzar, la trobo pesada, difícil de conduir, bueno, m'hauré d'anar habituant. Vinga, va, comencem l'aventureta aquest estiu. Show your hands. If you need a new coat of paint, if your bones are now heavy things, like anchors hidden somewhere neath your skin, or if your head's just an empty box, if your heart has become spare parts, if your days are now just something you must bear. Into places you never thought you would be. Don't you fret and don't you mind, the only constant is changing. You never know what you'll find. Yeah, tomorrow I might wake up nice and clean, and I might believe the things I said I didn't mean. It's my turn, wind up just the way we dreamed, and I might become the things I swore I'd always be. Surto d'aquí de Cambrils, que amb l'hora que eren ja 2:45, era més tard del que pensava, que avui he començat també gairebé a 3:10. Se m'ha fet més tard del que em pensava i he decidit parar aquí a Cambrils a fer un entrepà i res, i ara sortint de Cambrils doncs hi ha la pujada aquesta cap a Alinyà, que seran uns 3 o 4 quilòmetres, però Déu-n'hi-do com puja. Ja són 2:45, el sol pica bé i la calor és important, però bueno, el paisatge és molt maco. Després d'aquesta pujada curta vindrà una baixada llarga fins a Coll de Nargó i després sí, tot ja pujada fins a Bóixols, al Coll de Bóixols, i ja per allà hauré de parar a fer nit. La primera nit així d'acampada lliure amb els viatges en bici. A veure com anirà, si trobo el lloc adequat. Són les 5 de la tarda, cau un sol endimoniat, estic tot suat, ara tot el que tinc és pujada al Coll de Bóixols, uns 15 quilòmetres, i ja està, he parat aquí a Coll de Nargó a fer un cafè i a esperar una mica, que a veure si afluixava la calor, però què va. I ara vaig carregat a tope perquè porto una bossa amb 4 litres d'aigua a l'esquena i també porto el sopar i part de l'esmorzar, és a dir, que ara vaig amb tota la càrrega,
cap a dalt. Però bueno, xeno i ja anava pensant en buscar un lloc per dormir. Va, som-hi! El primer campament. El sol està per aquí al darrere, que està a punt de pondre's, a sopar i res, a mirar ja la tapada de demà. Bon dia, ja he desmuntat el campament. El sol ja pica de valent, l'airet és fresquet i les vistes imponents. Doncs vinga, comencem el dia, tu, a veure com va. Under that burning ether that falls down on these walls, burning my arms, I've been alone. What a sad are you? For every word I couldn't do, I've been uncrossed and I've been untrue. I've been the thorn, I've been the heart, but the heart of my own burned down low. And the shadow between the way that I was when I used to know. If I go, what do I hold? Oh, the maid or the mother I'll be, if only the loom and a thread won't. It is work to be dancing out here tomorrow a minute. The empty bones, there are roses that come without seeking. Are the ones that I have to sow in your verses that I am repeating the way that I was when I used to know. Estic sortint de Tremp i vaig cap al pont de muntanya. El dia promet ser també tornador amb aquest sol inclement. Em tocarà patir. Aquí no hi haurà ni una ombreta. Així que ja m'he mentalitzat per estar aquí 2 hores a ple sol. Jo tenia carregat d'aigua aquí a Tremp, com a mínim, perquè si no, això hauria sigut impossible. Estic ja començant el tercer dia.
Avui per fi estic pedalant abans de les 8, però això ha sigut perquè he fet nit a un hotel avui, aquesta nit. I ara he fet un canvi de plans perquè estan anunciant un empitjorament molt bèstia del temps pel cap de setmana, ja des de per demà dissabte i diumenge, amb pluges fortes, tempestes aquí al Pirineu, baixada de temperatures, i he decidit escurçar un dia la ruta. Per això el que faig ara és ara vaig cap a Senterada, però després ja torno cap a Tremp i Bóixols. Així que vinga, som-hi! Ja començo el darrer dia, estic marxant ja d'aquí del lloc on he passat la nit, per un camí de terra, està aquí prop de la carretera, i res, avui surto més d'hora que els altres dies, encara no són les 9, i res, ara cap a Coll de Nargó, i desfaig la ruta, agafaré a l'inrevés la ruta que vaig fer el primer dia. La manera més curta d'arribar a Berga. Hi ha una mica de núvols, al principi la previsió és que no ha de ploure. A veure què tal anirà el dia. Així que vinga, som-hi. Everything here, at least to stay alive, and the time that we share makes it all worthwhile.